En Mediterrània Gastrònoma presentem a Ferran Parada, és president de la cooperativa Vegadènia. Ferran, benvingut i enhorabona per aquests premis. Has tingut premi en el 17, has tingut premi en el 18, has tingut premi en el 19... I esperem tindre algun en el 20. Moltíssimes gràcies. Presenta Vegadènia. Bé, Vegadènia és una cooperativa familiar. Vàrem néixer en l'any 2015. Ens dediquem a l'elaboració de productes vegetals, elaborats vegetals, envasats en vidre. Són elaboracions artesanes, artesania Comunitat Valenciana, aptes per a alimentació vegana, fonamentalment ecològiques, i el que pretenem que siguin és que siguin d'alta qualitat. De moment, el públic així no les accepta. Com va sorgir la idea de crear una cooperativa d'aquestes característiques, una cooperativa en aquest tipus de productes? Veníeu ja del món cooperatiu? No. Més bé, sí que és de veres que jo havia tingut experiències professionals prèvies de comercialització de producte gourmet valencià, producte d'alta gamma, i buscant productes per al treball que jo feia en la pàgina web per a la qual treballava, vaig descobrir uns patés vegetals i vaig convèncer a la part productiva, una part administrativa, i jo assumint la part comercial, i les vaig embarcar a les dues companyes en aquell treball, i l'any 2016 triarem la fórmula cooperativa com la fórmula més adequada per arrencar-lo. Poc després, una de les meves companyes va decidir iniciar un altre rumbo professional, i ja traslladarem de Dénia a Sedaví, acostant-nos a la ciutat de València, i iniciarem una sèrie de canvis. En el 2017 se certificarem ecològic, entrarem a formar part de Proava, que per a nosaltres va supondre un canvi importantíssim, certificarem com a artesania, i arrencarem un camí que es començà precisament en un gastrònom de fa 3 anys, i que ens ha dut a dia d'avui a tindre d'aquells 8 productes, vora 50. Sí, ara parlarem de productes. I a partir d'aquest moment, des del 2017, és quan començareu a aconseguir premis artesans, premi d'alimentari artesà. Correcte. En principi, el primer que vam aconseguir va ser un premi de tradició alimentària, una melmelada de taronja i una melmelada de llima. Per a nosaltres fue un revulsiu tremendo, perquè dificultats econòmiques, com tota empresa que arranca i no té un patrimoni previ. Quan estàs en procés de fabricació i de desenvolupament de productes. Entonces, quan te donen una cosa d'estes, te ve com... És això, és motivació pura. I el fet d'haver aconseguit el de tradició va fer que se motivaren especialment l'any següent per intentar el d'innovació. I se presentarem en una proposta d'humus de garrofó de la Sella Negra, un tipus de garrofó autòcton en perill d'extinció, perquè cada vegada queden menys llauradors que el treballen. És un producte que realment la matèria prima és costosa, vull dir, no anem a enganyar-nos, i se presentarem en ells, i va aconseguir que cridara l'atenció del jurat, i se duguerem el Premi d'Innovació de 2018. Parlem de producte. Va dir que iniciareu en 4 i ara teníeu, quants en aquests moments? Quina gamma? Vora 50 referències. 50 referències. I com les agrupeu? La primera seria en patés vegetals, vull dir que bàsicament és la verdura. Vull dir... Aquest producte és de quilòmetre zero, de la zona? El 85% de les masses que utilitzem són de l'Horta i de la Ribera. Del 15% restant, la majoria correspon a productes que no són de cultiu propi, o sigui, no són de cultiu de la zona, però sí són comercialitzats per empreses valencianes. I només quedarà aproximadament un 1 o un 1,5% de productes que no són ni d'empreses valencianes ni són autòctons o de producció en una proximitat de 150 o 200 quilòmetres. Tornem al producte, t'havies quedat en els patés. Correcte, els patés vegetals, que tenim una varietat de 8 especialitats. Sobrassades vegetals, tenim en concret 3, una sobrassada clàssica que intenta imitar el sabor de la sobrassada des del punt de vista d'un producte exclusivament vegetal orientat a alimentació vegana. I després hem tret 2 varietats, una en dàtils, que fa el joc de la sobrassada amb mel, i una altra picant, per a complementar una gamma. Tenim els humus tant de garrofó, en 3 especialitats, com de cigró, en 2 especialitats, que són un poc el que estàvem quasi presentant avui així, són la novetat d'enguany.
I després tenim les mermelades de fruites i, per últim, unes altres elaboracions que molta gent la coneix perquè ha eixit prou en mitjans de comunicació, que és tigui, que és una espècie de nocilla o de Nutella, però que es fa en xufa. No és un producte nostre, és un producte que nosaltres elaborem per a una altra empresa, però en la qual tenim una vinculació molt estreta i formem part d'una espècie d'ens de col·laboració habitual. Els premis i les referències canten i vos avalen, però quins trets diferencials té Vegadenia en altres competidors del sector? Quan vàrem néixer, nosaltres vàrem definir que el principal per a nosaltres era que el plaer. És a dir, menjar-se un dels nostres productes devia, òbviament no podem abastar a que a tot el món li parega bé, vull dir, a tot el món li produïsca plaer, té que haver algú que no li agrade, però que en general foren productes orientats a la part organolèptica, a la part gastronòmica. El fet de la composició nutricional o el fet dels al·lèrgens o no al·lèrgens era un fet secundari. El principal era aconseguir que foren realment saboroses, que cridaren l'atenció. Això fon la decisió que prenguem en aquell moment. A dia d'avui el vestiria molt més perquè hem pogut evolucionar en tots aquests conceptes, no? I a dia d'avui els nostres productes tenen que tindre les 4 S's. Té que ser sabroso, té que ser seguro, saludable i sostenible. És l'expressió d'allò que en aquell moment va néixer com una idea, avui en dia sabem expressar-lo d'una forma molt millor després de l'experiència, de les formacions i de més. Però bàsicament estem parlant d'això. L'altre, el no utilitzar elements additius, ni colorants, ni conservants. És a dir, únicament utilitzar aquells elements que una persona normal té en el rebost de sa casa. No utilitzem polsetes d'àcid cítric, que no passa absolutament res, però preferim continuar utilitzant suc de llima. Bueno, és la nostra aposta. Cap a on va Vegadenia? Quin repte de futur té? Bueno, és una pregunta fantàstica. Bueno, la primera seria els mercats de comercialització, és a dir, anem a plegar a més territoris. Perquè on esteu implantats ara? En aquests moments tindrem aproximadament uns 300 punts de venda, fonamentalment, per no dir-te pràcticament en exclusiva, en la península Ibèrica. Perquè tenim una tenda en Portugal i ara comencem a tindre una en Països Baixos i de forma intermitent hem tingut una en Brussel·les. Però en poc de temps ja tindré tota la internacionalització, també està bé. No plega a ser un costum o un hàbit, no? Encara és un poc extraordinari. El que volem és convertir el que seria la zona europea de proximitat en un mercat habitual. Això estaria molt bé. I després augmentar la implantació en la resta de l'Estat. La veritat és que en territori valencià estem en tenda especialitzada, no estem en gran superfície, les coses com siguen, però si tinguérem una presència en tenda especialitzada de la resta de l'Estat i d'algunes ciutats importants europees, tampoc necessitaríem estar en una gran... I creixent, m'imagino, en referències i en gamma. Creixent i eliminant, perquè el problema de tot això és que un excés de referències... Però quin feedback teniu del consumidor? Bueno, la veritat és que en aquest sentit estem molt satisfets. Cada vegada que fem un acte... Perquè ell te marca l'eliminar. Clar, n'hi ha coses que tu veus que tenen un nivell de venda inferior, n'hi ha coses que potser per la seva complicació o el seu cost de producció, tindre un excés de referències no és bo. Al final les pròpies vendes canibalitzen unes altres vendes. Entonces és millor sacrificar algun producte o deixar-lo descansar, deixar-lo en barbecho, el deixem ahí una temporadeta i potser dins d'un any i mig o dos el recuperem. No? Sempre n'hi ha algun producte que es ven menys o que es considera menys, o potser la suma d'un parell d'anys en què la matèria primera no és de la mateixa qualitat que venia sent uns altres anys, i llavors fa que baixi un poc. No? Entonces decidisses prendre una decisió respecte d'això. Però créixer en referències, no, innovar constantment. Innovar sí que per a nosaltres és molt important. De fet, este mes de setembre passat hem entrat a formar part de la INIA, que per a nosaltres serà un repte important, no només per innovar en receptes, que en realitat són novetats, sinó innovar, buscar nous procediments, nous envasos, noves presentacions,
i també noves elaboracions, per supost. Ens quedem en aquestes idees, sobretot en aquestes grans expectatives de futur que teniu depositades. Moltíssimes gràcies. Ferran Parada, president de Vegadenia, un plaer d'haver parlat amb tu, d'haver dedicat aquests minuts a estar així compartint espai amb nosaltres en Mediterrània Gastrònoma i llarga vida a Vegadenia. Moltíssimes gràcies i bueno, també agrair a l'organització de Gastrònoma l'oportunitat que ens ha brindat als xicotes productors. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Un plaer.